Estic amb l'alcalde Joan Martí, aquí a la plaça, per fer una miqueta de valoració final de la 41a Festa de la Ratafia. Què tal, alcalde? Com ho veu tot això? Bona nit. Home, molt content perquè aquest any, que ja és el de la represa d'una normalitat completa després de l'any passat, que va ser a mitges, veiem que la Festa de la Ratafia té una consolidació completa pel que fa a implicació de la gent de Santa Coloma, el qual és un orgull, i pel que fa a visitants, que més que mai ens han visitat. Jo volia comentar-li que per fi hem pogut tornar a la normalitat. Es va poder fer el sopar gala el divendres amb molt d'èxit, hem pogut passejar tranquil·lament per la plaça, els concerts al pavelló, amb tota la gent allà amb comoditat. És això que dius, eh? És a dir, veníem de 2 anys de pràcticament una suspensió, un any completament, diríem, en format telemàtic només el concurs, l'any passat que ho vàrem fer tot a mitges, i aquest any ja hem tornat a més de 200 ratafies presentades al concurs, amb un sopar gala amb normalitat i amb gairebé 700 persones d'assistència, i avui veiem aquí doncs, encara a veure què és, i l'afluència de gent que avui em passaven les dades a la policia local de vehicles que varen entrar ahir per Santa Coloma, al voltant de 16.000 vehicles, que vol dir més o menys en promig més de 30.000 persones que hi varen entrar, persones de fora. Si això afegim les persones de Santa Coloma que ens acostem a la festa i als diferents actes, vol dir que tenim un èxit complet de participació i èxit de la represa, a més amb una programació que torna a ser espectacular pel que fa a tot d'actes que no es limiten a només l'aspecte de menjar i beguda, que és el que volem de la Festa de la Ratafia. Bueno, i èxit total, no només de visitants d'entrada, bueno, en el complet de tot, no? Perquè s'han venut totes les copes que hi havia. Sí. Aquí a la plaça no sí que havia. Home, de fet, aquest format que ho vàrem encetar l'any passat i que ens venia una mica... Ja es tenia rumiat que s'havia de fer aquest canvi, però el vàrem accelerar per les restriccions de distància i de control de la pandèmia, del fet de substituir la carpa per aquestes casetes amb carrers oberts i els gots de plàstic, que són molt poc ecològics i en un moment de crisi climàtica i energètica i de medi ambient és important substituir-ho per copes de vidre reutilitzables que a més et donen l'afegit de dir jo he participat a la festa, doncs això ha tingut un èxit espectacular. I a més ens serveix per saber quin és una miqueta el nombre de visitants, perquè ens dona una dada sobre nombre d'etiquets, nombre de copes venudes, i es confirma que han estat milers, la confraria acabarà de fer el seu balanç i ens ho transmetrà, però han estat milers i per tant és un format més agradable, més segur i que convida encara més a participar-hi. I tant, ho podem comprovar aquí mateix. Santa Coloma tindrà activitats ratafiaires durant tot l'any. Aquesta és una novetat que s'ha presentat aquest any. Sí. De fet, cada vegada més, quan parlem de promoció, de turisme, tots els pobles de totes les ciutats, el que volem és desestacionalitzar. I que Santa Coloma no podem dir que tinguem una concentració de turisme en una època determinada, però sí que el que volem és que Santa Coloma tot l'any posava en boca dels visitants i que la gent de tot el país, d'arreu, sàpiga que Santa Coloma tenim uns valors, ho fem amb el termalisme, ho fem amb els productes gastronòmics, ho fem amb la natura i també ho fem amb la ratafia i la gastronomia. I per tant, això són uns valors que volem que ens identifiquin al llarg de tot l'any amb activitats centrades en ratafia, però diversificades amb tallers, amb herbes, amb coneixement, amb xerrades, tot l'univers de la ratafia, en definitiva. Sí, perquè al final la ratafia és el fil que podem estirar, no? Perquè les activitats que comporten al llarg de l'any contemplen totes les estacions, no? Sí, és així, eh? És a dir, des de collir les herbes, des de macerar els, des de secar els, anar a bosc, bueno, és, evidentment venir a la festa, però és un aspecte que al llarg de tot l'any ens dona un moment o altre per conèixer l'univers de la ratafia. El sol fet de sortir a bosc a passejar i a conèixer l'entorn que tenim ja és un fet positiu i que ens dona aquest fil conductor al llarg de totes les estacions de l'any. Des de l'Ajuntament, de quina manera donen suport a la festa?
bueno, la festa, evidentment, és la segona en importància a nivell econòmic pel que fa a despesa, però jo diria que quan a repercussió és la primera, i per tant totes les regidories que hi estan involucrades, festes, comerç, turisme, cultura, comunicació, obres i serveis, tots s'hi aboquen amb personal, des dels propis regidors, però a més, amb promoció de la festa i bueno, donant a entendre que això és un element nuclear per la vida de Santa Coloma, sobretot pel que fa a promoció. Molt bé, Joan, alcalde, ja ho tenim. Molt bé. Dir jo que sempre que em passejo per arreu i amb trobades amb altres alcaldes i amb altres companys d'altres ajuntaments, és una de les coses de les que intento fer gala i me n'enorgulleixo, perquè, com jo bé moltes vegades dic, festa major en té tothom, però festa de la Ratafia només la tenim a Santa Coloma, i aquest és el missatge que intento transmetre. I tant. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.